Benvingudes al nostre càmping, un lloc especial on la natura és la nostra inspiració. Us volem presentar el nostre sistema innovador de gestió de residus i de circularitat. Tenim la determinació de convertir el nostre càmping en un ecosistema divers, creador d'abundància i prenent com a model el bosc comestible. Amb aquest sistema no només cuidarem del medi ambient, sinó que també dinamitzarem la nostra comunitat amb activitats realitzades a través de tots aquests productes vegetals que obtindrem amb aquestes zones de feixes, amb aquestes zones de parcs, no? De fet, el nostre principal objectiu és aconseguir un 80% de reciclatge. I això ho farem millorant la tria dels residus i augmentant la conscienciació entre tots els nostres clients. Facilitarem punts de recollida per la fracció vegetal, per la fracció orgànica i a més també hem posat bidons per poder recollir l'oli usat. Tot això ens ajudarà a reciclar de manera més eficient i a reduir el nostre impacte mediambiental. Per afavorir aquesta iniciativa introduïm el concepte de pagament per generació de la fracció resta. Què vol dir això? Doncs significa que si recicles pagaràs menys. Amb cada bossa de la fracció resta personalitzada com aquesta, que hauràs de comprar a la recepció o a l'agrobotiga, amb un cost de 30 cèntims, doncs aportaràs 10 cèntims per abonar el cost d'aquesta bossa. 12 cèntims serviran per comprar material vegetal pel càmping, com ara verdures, arbres fruiters, caixes nius per ocells. I després també 8 cèntims aniran com a donatius de la nostra moneda ecosocial. Aquesta moneda tindrà un doble impacte. Per una banda, beneficiarà una entitat social i després un petit pagès ecològic. A més, per cada bossa de la fracció resta que compris, us regalarem una bossa compostable per la fracció orgànica. Recorda que tot aquest sistema està recollit en el nostre reglament intern. Per posar un context, hem comprat 20.000 bosses d'aquesta fracció resta. El cost total d'aquestes bosses són 2.000 euros, però amb el plus que es paga per la bossa obtindrem 2.400 euros que s'utilitzaran per comprar aquest material vegetal que servirà pel càmping, com ara aquests arbres fruiters, les verdures, però també és una inversió que ens retornarà en forma de fruits d'aquestes hortalisses que estaran a disposició vostra, així com també en diversitat en el càmping, en un equilibri, en una bellesa i al final en un benestar. I a més, 1.600 euros es destinaran com a donatius, que amb l'efecte multiplicador d'aquesta moneda representaran 3.200 euros que tornarem a la societat que més ho necessita. Com a part del nostre compromís amb la sostenibilitat, retornarem a la terra tota aquesta poda del càmping, totes aquestes fulles que cauen a la tardor, mitjançant aquests encoixinats de totes aquestes zones d'horts. I també compostarem tota la fracció orgànica. Fins ara ja ho estàvem fent amb tot el que venia dels nostres restaurants, però ara hi afegirem tot el que generi en el càmping. I què passa amb aquesta opció? Doncs que incorporem molta matèria orgànica en els nostres sòls i capturem aquest CO2 cap al sòl. Així ens fomentem una regeneració i al final estem millorant la salut del medi ambient. Amb la vostra participació activa podem convertir el nostre càmping en un lloc on la sostenibilitat i l'abundància van de la mà. Us animem a unir-vos en aquesta iniciativa cap a un futur molt més sostenible. Entre totes, podem fer del nostre càmping un exemple de com preservar i com nodrir el nostre entorn natural. Gràcies. Gràcies per ser part d'aquesta transformació cap a un món millor.